Comunicació aquesta conversa ja amb el batlle de Calvià, el senyor Juan Antonio Mengual, que ens escolta ja des de Fitur, des de Madrid. El senyor batlle, el senyor Mengual, molt bon dia, buenos días. Bon dia, com estàs? Bon dia a tots. Molt bé, gràcies per atendre's a la cridada de 4 directe, Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió. Bé, com va aquesta fira de Fitur, una de les cites més importants, sense cap dubte, en el panorama turístic, ahir la primera jornada. I amb quina aposta ha anat el seu municipi Calvià en aquesta fira? Bueno, Fitur és un lloc que hi ha de ser sí o sí, perquè és la fira de turisme més important, de les més importants d'Europa, juntament amb la de Berlín i Londres. I bueno, nosaltres hem vingut a presentar les nostres credencials com a municipi més important a nivell turístic dins els mans nacionals, o dels més importants, i estem aquí pues, presentant les nostres bondats, les nostres intencions, el nostre treball, desenvolupant el destí Calvià 365 amb tota una intencionalitat de reduir l'estacionalitat, d'allargar la temporada, de millorar i generar unes expectatives positives perquè tothom se faci esquí a la voluntat de voler obrir els hotels, de obrir l'oferta complementària i realment generar negoci, generar activitat empresarial, econòmica, treball i tot el que du el turisme. Ventura, per una aposta pel turisme nacional també, per intentar recuperar-ne turisme nacional, perquè clar, Calvià sempre s'associa, bueno, pues el turisme sobretot britànic, alemany, també en segona quines zones. És aquest també un repte, intentar bueno, tornar a agafar i a recuperar turisme nacional? Bueno, el turisme nacional a Calvià és el tercer més important. Acumula quasi prop del 15% de totes les visites dels nostres visitants, a més de ser un client que ve durant tot l'any. No és tan estacional, ve durant tot l'any, i, bueno, i és molt important, i ser aquí i presentar Calvià pues, és molt important, juntament amb totes les Illes Balears, amb Mallorca, pues, i estem fent una gran feina per tornar a donar a Mallorca, a Calvià, a tots els destins d'aquí, l'importància que tenen, i donar la benvinguda a tot el turisme nacional que ens vulgui visitar. Ja. Quines previsions n'hi ha per aquesta nova temporada? No sé si vostès, evidentment, amb numeroses trobades i reunions, quina informació i quines previsions en tenen per part dels agents turístics? Els agents no s'estan traslladant, així com els hotelers, perquè els hotelers també tenen unes pols amb totes les reserves online, tenen unes perspectives i estan tothom molt, molt, molt engrescat, o sigui, molt animat, perquè doncs, que la cosa pita, que la cosa va bé, ja recuperant les xifres davant de la pandèmia, inclús en molts de casos s'estan superant, els preus mitjos s'estan millorant, la rentabilitat serà millor a passar de tota la devaluació i tota la inflació que sofrim. I, bueno, les expectatives no poden ser molt bons. En aquest cas, el que hem de lluitar de no morir d'èxit, no morir de... Si hi ha un límit, hi ha unes temporades altes que ja són molt altes i al final el que hem de cercar és mirar d'ocupar en el màxim de gent, treballadors, durant tot l'any. I això passa per desestacionalitzar, passa per donar més serveis, passa per crear les infraestructures necessàries, deportives, culturals, perquè es complement de ser el sol i playa, que és el nostre principal argument perquè els clients venguin a visitar-nos, doncs tinguin un protagonisme i siguin una alternativa. Parlava vostè d'aquesta oferta, no? d'aquests esdeveniments esportius, culturals, de promocionar també l'oferta gastronòmica del municipi. De fet, ahir doncs, el Challenge de ciclisme va sortir de Calvià, no? En aquest primer trofeu. Entenc que aquest binomi turisme i esports, que del que hem de dir també que Calvià sempre ha estat pioner, no? i capdavanter. No? Imagino que aquest també serà una aposta del seu municipi. No? I tant, ahir vàrem presentar juntament amb Vicente del Bosque els torneigs que hi organitza per joves i els nens, també amb un torneig femení que mourà més de 5.000 persones durant una setmana. També vàrem presentar el torneig de tenis ATP de Mallorca,
que se farà també més de juny i que venen les primeres espases del tenis mundial que se preparen pels torneig de Wimbledon. I així com aquestes, doncs en tenim moltes més que se van fent i se van organitzant i que el viatge de sí per ser de port és un polideportiu obert, té unes infraestructures, té unes carreteres, té un camp de futbol, té piscines, playes, té un entorn natural que permeteix que siguem una referència, sense oblidar el Challenge de Peguera, que també se fa el mes d'octubre. O sigui que el viatge és esport i també volem que sigui cultura, també volem obrir els nostres teatres, totes les nostres infraestructures culturals, perquè per poder organitzar eventos, poder organitzar eventos també de congressos, de petits congressos d'empreses, perquè tampoc tenim unes infraestructures molt grosses, però les que tenim les hem d'aprofitar i els hem de treure el màxim rendiment possible. Doncs m'imagino que avui continuaran aquestes reunions, aquestes trobades, agenda intensa, que és el que bueno, sol passar en aquest tipus de fires. Doncs així, li agraeix que hagi tingut aquests minuts i que ens hagi comentat com està anant aquesta fira en el Valle de Mengual. I bueno, molta sort i moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. No, gràcies a vosaltres, agraïda per estar amb vosaltres en el Canal 4 i atendre-vos. Avui ve un dia molt fort, però bueno, encantat d'estar aquí, de fer la feina, l'estem fent amb molta il·lusió, tenim un equip de treball que s'està desfent per aconseguir el màxim rendiment en aquest dia de treball, i bueno, molt satisfet i molt content, la veritat. I res, i a la vostra disposició. Moltes gràcies i bon dia a tothom. Doncs igualment, moltíssimes gràcies. Vale, que vagi bé. Saludos. Vagi bé. Adéu. Juan Antonio Mengual, que és el Val de Calvià.